Aquest any és el 120è aniversari de Salvador Dalí, el 130è de Gala Dalí, el centenari del surrealisme i el 50è del Teatre Museu Dalí de Figueres. Per tant, avui, escolta, hem trobat que és el dia d'intentar entendre millor l'artista. I precisament hem anat a comprovar si la gent, tots plegats, acabem d'entendre els quadres de Dalí i hem anat a fer-ho al Museu de Figueres. Mireu. Tothom coneix el gran Salvador Dalí, però el que no tinc tan clar és si tothom és capaç d'interpretar les seves obres surrealistes. Per surrealista, la tramuntana. Què creus que volia dir Dalí amb aquesta obra? És que a mi Dalí em costa, eh? A mi m'agrada molt, però no acabes d'entendre. Tu ja en tens algú d'aquí? Si t'haig de dir la veritat, no. A mi el que m'ha cridat més atenció és d'on treia ell les fustes. No, és molt fort, eh? O sigui, tens aquí una obra mestra. Raríssima. I en Biel es fixa amb la fusta. Està molt bonito. Tiene unos pies fantasiosos. El cap una mica així obert potser és un tema de... És que clar... Inquieta el cap trencat. A veure, a mi el que me perturba és los cajones de los... Oh. Quina obsessió tenia Dalí amb convertir les persones en calaixeres, sí. En armaris. Meninas, el José Nieto, el Velázquez, i si poses a la dreta, jugadors de cartes. Ai, sí. Cucu. M'ho expliques, això? És com una diosa. Una deessa sobre un cotxe. Una deessa. Sube para arriba. O sea, como hacia el cielo, un poco. I don't understand this piece of art. If you can explain me... I mean, everything he does is very sexual, I think. What sexual thing you see here? Oh, the lips? Why there's some wood in the nostril? I don't know, that doesn't fit with my idea. A mi una cosa que m'explota el cap, ja t'ho dic ara, eh? La Coca-Cola. La Coca-Cola. Igual és una crítica al capitalisme, com... Sí, quina relació té això? Xupant de la teta. No sabria dir-t'ho. És bona, eh? És bona. Està en procés, la teoria. Surrealisme qui l'entengui, no? Sí, sí. No hay quien lo... Podríamos pasar muchas horas aquí. No? Doncs d'aquella manera, Anna Pou van den Boixe, bona tarda. Molt bona tarda. Autora del llibre Dalí, Art i Ciència Cibernètica, comissària de l'exposició Dalí Cibernètic, que es va poder veure a l'IDEA, al Centre d'Arts Digitals. Aviam, què penses, no?, de com interpreta la gent, el gran públic, nosaltres, Dalí? Jo crec que hi ha també una mica d'estereotip, no?, del Dalí està boig, no? El Dalí només és surrealista, el Dalí va ser surrealista una època, el van fer fora del surrealisme, va durar 10 anyets, no?, i va estar 50 fora del surrealisme, no?, o, per exemple, el Dalí aquest boig, no? No tenia res de boig. Però era excèntric. No era boig, però era excèntric? Era excèntric. Jo l'altre dia vaig estar amb el fill del seu psiquiatre i em va dir de boig, no tenia res, aquest senyor. Aquest senyor estava perfecte. Però això és una mina, la conversa amb el fill del seu psiquiatre. M'encanta el fill del seu psiquiatre. M'acabes d'explotar el cap. Aquest senyor no tenia res. No, perquè ell simplement... A veure, tot el que diu Dalí té sentit. El que passa que has de saber molt de filosofia, molt de mitologia, molt de física quàntica, molt de biologia, i en el seu cap tot ho col·loca d'una manera que, evidentment, també l'has de seguir una mica amb ell. No, però vull dir... De tantes coses. És que a mi em fascina Dalí. Perquè ell és un home curiós per definició. Però des de petit, tu et llegeixes els seus diaris i tot li interessa, tot ho llegeix, no? I s'ha una mica dit només aquesta part més, diguéssim, més racional del Dalí. Però Dalí, des de sempre, li va encantar, per exemple, la ciència. Li va fascinar, no? És una cosa que també ha quedat molt així. Era amic de científics, va conèixer els descobridors de l'ADN, era amic de René Thom, és a dir, si algú... És veritat que els seus quadres tenen un punt hipnòtic que molta altra pintura no té, és a dir, vas a un museu, veus els quadres, vas passant, però com el Dalí et quedes una mica... Perquè té tantes coses, tant detalls, i et torna una mica, vull dir,
connecta d'una forma amb el subconscient molt estranya. Sí. Perfecte. Ens has, portat disculpa, fotografies per anar comentant. Sí. Aquesta és la primera. Amb, el veurem amb amics, en aquesta fotografia, no? Sí, aquí no sé si veieu... Federico García Lorca és el que està al seu costat, no? Sí, i ell, a la mà, porta una revista que molt cofoi l'ensenya, no? És un Dalí que té 24 anyets, però que ja està a tope, diguéssim, no? I aquesta revista és Science and Invention, és a dir, ja estava ell llegint en anglès una revista americana de divulgació científica i en aquell moment doncs, fa unes, uns articles amb aquests amics que hi ha per aquí que parla de la ciència, de com medir l'agonia d'un sant, no? Però medir amb centímetres. Sí, mira, tenim la captura de la portada de la revista, perquè la veieu, és aquesta. Sí, és aquesta. És una d'elles. Com medir l'agonia d'un sant? És preciós, és molt poètic. M'estàs matant, eh? Totalment, totalment. Aviam, ara dèiem que aquest any fa 120 anys del naixement de Dalí, 130 del de Gala Dalí. Tenim un quadre més endavant, la Galatea de les Esferes, que ens ajudaràs a comentar-lo. Sí, Anna. A tu t'agrada, no? Sí. No sabia, veus, Mariona, que a tu t'agradava tant. Sí, moltíssim. Jo, de petita, els meus pares els demanava que em portessin al Museu Dalí, he anat a Púbol no sé quantes vegades. Ah, mira. No he anat mai a Cadaqués, a Port Lligat, i he d'anar. Ho tinc pendent, però m'agrada moltíssim. Aquest quadre és la Galatea de les Esferes, Anna. A veure, Gala, aquí sembla una verge de Botticelli, té moltes referències, com ell molt bé deia, té moltíssimes referències, no? I Gala apareix l'any 29 a la seva vida i canvia la vida de Dalí, no? És a dir, el Dalí està a Cadaqués, és un estiu, convida el Magritte, convida el Pol Éluard, que estava casat amb la Gala, es coneixen i la Gala ja ni torna amb l'Éluard, ni torna amb la seva filla, es queda amb Dalí ja per sempre. I la Gala serà la seva mànager, la seva millor crítica d'art, l'ajudarà a fer inclús obres, serà la seva crossa, com diu Dalí, sense Gala m'hagués tornat boig. Gala serà un pilar. Per això es desmunta ell quan mor. No veiem aquí també un altre quadre dedicat a Gala? És que això, de veritat, de quin any és aquest quadre? Aquest any és dels anys 70. Aquest quadre és dels anys 70. T'ho imagina't, això s'està fent... S'està fent ara! Exacte. És que... És el que tu dius, no? Aquest quadre, perquè els espectadors també ho puguin veure, el pots veure, és una doble imatge. Fas una mica així, és la cara de l'Abraham Lincoln. Jo ho recordo la primera vegada que vaig veure aquest quadre, que em va escoltar, vaig pensar, però aquest tio... És que això és d'un geni absolut. Un geni. Perquè ara es pot fer amb eines. I per què Lincoln, per cert? Per què? Això és l'Abraham Lincoln, i a la vegada és Gala mirant per la finestra, però Lincoln perquè el Dalí, com que sempre s'inspirava en la ciència, i molt sovint de revistes que ell tenia, com una que es deia Scientific American, en aquesta revista surt a la portada quants píxels són necessaris per fer la cara de l'Abraham Lincoln a un gràfic computacional. Això en l'any 74. Imagina't. 74. El que volia dir que ara... Fa 50 anys, tu. Tens eines per apretar un botó i fer això, no? Hi ha eines, vull dir... Hi ha programes, software que et permet fer això. Però aquest tio fer això... És que és acollonat. Sí, sí. També tenim la imatge que va fer servir Dalí per inspirar-se en aquest quadre. Aquesta és. És aquesta. És a dir, i a més ell va conèixer aquests informàtics. És a dir, això és el que jo en la meva tesi estudio, el que explico en el llibre, no? Ell va conèixer els informàtics que estaven fent la teoria dels gràfics computacionals. És a dir, no eren uns mindunguis els que estaven amb el Dalí, eren el que descobreix l'ADN, el que fa la teoria dels gràfics computacionals... Inevitablement, a tot aquest talent suma, no? Clar, és... Jo crec que a nivell cultural el tio era amic de Buñuel, o sigui, sempre el seu entourage, diguem-ne, la gent amb la que es relacionava, era l'èlit de tots els sectors, del cultural, del científic. Jo crec que gran part del seu llegat és que el tio va ser capaç... Crec que pocs artistes han sabut relacionar-se amb tanta gent de tants àmbits diferents a tanta alçada. La vida li va donar per molt. Molt. És que ell era molt hiperactiu, el Dalí sempre estava envoltat de gent, sempre anava a concerts, sempre... I ja et dic, ell s'inspirava en els científics, però els científics en ell, també. És a dir, ojo. És a dir, el que descobreix l'ADN se'n va al seu hotel i diu, jo vull conèixer aquest tio. I diu, no, jo el vaig a conèixer. La segona persona més intel·ligent del món li diu, vol conèixer la primera.
Oh. I ho deixa a l'hotel. I el Dalí de seguida baixa. Home! Oh, clar, això. Home, i tant, és maquíssim, t'ho diràs. Però és que la paradoxa és que hagi quedat per la posterioritat que era un tio molt excèntric. Sí. Exacte. No, però és que ell també ho jugava, això. Jo exacte. Sí. Ell ho jugava, no només això. I ell també vacilava una mica la gent. Clar. I això a ell li encantava fer-ho, perquè jo he vist alguna entrevista i així... Era molt teatral. Sí. I ell ho feia expressament, jugava, això. Tenim una altra, si anem una mica més enllà, l'odalisca cibernètica. Anna, aviam. Aquesta està feta per ser vista amb això. És gros, sí, sí. Hòsties. Només les tens tu. No sé si us recorda alguna cosa. Sí, sí, i tant. D'anar a veure al cine, no? Sí, sí. Llavors es posa... El 3D primigeni, em funciona, eh? Si et funciona, provarem, home, i tant. Clar, des d'aquí estàs lluny, això s'ha de veure amb el quadre i tal. Però, o sigui, el que fa Dalí és fixar-se... Un cavall. Has de veure un cavall i ensenyem una pregunta. No veus que hi ha una mica, ni que sigui de relleu, és a dir, no tot està en bidimensionalitat. Si no ho veus, digues que sí, igual. Estàs molt lluny, eh? Però bé, aquestes ulleres... Estàs una mica com el meme de Thug Life, eh? No, feu, Anna, explica. Tu, que ets especialista en cinema, aquests cines que anaves amb les ulleres... Sí, és el mateix. Doncs això, un senyor que es deia Bela Julets, en els anys 70, ho va descobrir. I per fer-ho servir en els ordinadors. Sí, sí, és que és això. I el Dalí diu, doncs jo vaig a fer-ho servir. I jo vaig anar a la seva biblioteca, vaig obrir el llibre del Bela Julets amb les ulleres que s'havia posat el Dalí, que són aquestes. O sigui, són com aquestes. No, com aquestes. No, no, porten ideal aquí al costat. Balaguer surt corrent i les posa a Wallapop. Que no el coneixes. Balaguer dius que són de veritat i no les veus. No les veus més, ja. Ja ha fet uns milions. Us veig en 3D, ara, eh? Ara ens veus en 3D. Veig a mi mateix en 3D. No, tenim una altra obra de Dalí, en aquest cas en vídeo. El cantant Alice Cooper. Mític. Que dius, on és la connexió, no? Què pinta, no? No, ara està... De veritat, Dalí... És que Dalí va conèixer Vangelis, David Bowie... Bé, en fi, deixem a l'apartat Dalí la música per un altre dia. A qui no va conèixer, això? A qui no va conèixer? És que, de veritat... De qui no es va envoltar Dalí? Qui no va veure Dalí? És que diu que el volien conèixer. Sí, sí, sí. No ell, sinó els altres el volien conèixer, ell. Perquè despertava fascinació, clar. Exacte. Diu que desperta fascinació. Anna Pou, Van den Bosch, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos sempre. Ens obres nous camins, i està molt bé fer-ho. Moltes gràcies. Aprofitant aquest aniversari del naixement de Dalí. Que vagi molt bé. Fins la propera. Gràcies.